Dues... Això és una col·lecció de pins. Els pins són una cosa que els pots portar. I això és com un àlbum que els vas col·leccionant, els pins. Llavors tu vas canviant els pins. Pins de què? De Disney. I tu vas canviant els pins. I llavors, si no tens un, doncs l'has de canviar amb un altre, si t'agrada. Però si són d'una tenda de joguines i li vols canviar algun pin, doncs és obligatori que te'l canvi. I els pins són aquests. I això has dit que ho compres a les botigues? Sí, ho compro a les botigues. Vale. Ja sé que al fons no els veieu, però ara passarà en Sergi per les taules. No. Pesa una mica aquesta maleta, Sergi? Que pesa una mica. Ja està. Vale, doncs ves passant per files si vols i els vas ensenyant. Si vols comença per aquí. I